Bueno, això és un poc com estrany perquè vosaltres ja ho sabeu pel títol, però jo encara no he dit res perquè estic començant a gravar. Però bueno, vaig a publicar la meva primera novel·la i em fa com moltíssima il·lusió perquè a banda de llegir, escriure és una de les coses que més m'agrada, o sigui, escric moltíssim des de molt menuda, contes, columnes, redaccions, treballs de classe, o sigui, el que siga, m'agrada molt escriure. I sí que he publicat algun relat i tal per guanyar concursos, però mai he publicat una novel·la enquadernada en paper llarga meua, sabeu? Aleshores, és com molt especial. No us puc contar molt de la novel·la perquè encara estem treballant en el procés d'edició i tal, però simplement era això, que ho sabereu, que és una novel·la que és molt important. M'ha costat escriure-la com 2 anys, vaig començar en l'institut, en segon de batxillerat. Quan la vaig acabar, primer no sabia què fer en ella, la tenia i la vaig deixar en un calaix. Després d'intentar moltes coses vaig tindre la sort que la llegira Bromera, i Bromera em van dir que això, que estaven interessats en publicar-la. I realment, o sigui, jo agraïsc ja des del principi i des d'ací, agraïsc molt que Bromera, sent l'editorial que és, en l'àmbit valencianoparlant, agraïs molt que fas aquestes apostes, no? Perquè al final soc una xica molt jove i que em queda moltíssim per aprendre d'escriptura i de moltíssims altres temes, de tots els temes possibles realment. Aleshores, crec que és guai perquè també li aporta riquesa a la literatura valenciana. No ho he dit, però la novel·la és en valencià. Això no vos puc contar molt més, però de moment no l'ha llegit molta gent, la novel·la. M'agradaria molt que la llegireu i que me comentareu coses i tal, no sé, estic com molt expectant. Però bueno, això, a partir de setembre vos podré contar més coses. Si no passa res, anirem a la Setmana del Llibre Català i em fa moltíssima il·lusió presentar una novel·la meua allí. Continuaré donant informació per ací i per les xarxes socials. Bromera suposa que també donarà informació. I res més, espero que prompte puguem comentar-la perquè faria moltíssima il·lusió.